Bona tarda, doncs per si algú tenia dubtes que ja ha arribat el Carnaval, ara ho té més que evident. Aquesta tarda el Carnestoltes i tota la seva comitiva han volgut passejar-se pels carrers del centre de Granollers per demostrar a tothom que avui és dijous llarder i que ja ha arribat el Carnaval. Com podeu veure, aquí tenim tots els diablots, també l'abat dels bojos s'està preparant i com veieu, doncs, tot a punt per preparar-se i per dirigir-se cap al Palau de Can Solda, situat a la Casa de Cultura Sant Francesc. Quan hi arribin es farà el pregó de la festa, un pregó que engegarà de manera oficial els dies més esbojarrats de l'any. Com veieu, tot és dansa, tot és disbauxa, i anem a parlar amb algun d'aquests diablots. No pots parlar? Sembla que els diablots no ens volen respondre. A veure si l'abat dels bojos. Anem cap aquí, abat dels bojos! Anem amunt! Ens diu que comencem la festa, una festa que sembla que no pararà durant tot el cap de setmana. Anem a veure per aquí l'ambient, nens i nenes disfressats, tots esperant a que arribi aquest dia de Carnaval. Recordem, demà serà l'ofrena dels ous per part de les escoles. També demà a la tarda el Carnestoltes farà una altra passejada reial i dissabte sí que començarà la festa grossa. En aquest cas serà amb la cercavila infantil i diumenge la rua oficial de Carnaval. Com veieu aquí, molta festa, molta disbauxa i un circuit que estarà també acompanyat, com veieu, d'aquesta xaranga a càrrec dels desmadrats. Ara podeu veure l'abat dels bojos ballant i aquí tenim en Rei Carnestoltes, el protagonista, el gran protagonista de tot això, ja preparat per la disbauxa, ja preparat per la festa i amb moltes ganes, doncs, de començar aquest cap de setmana, com dèiem, oficial. Anem a veure si ara sí podem parlar amb l'abat dels bojos o amb algun dels seus diablots. Abat dels bojos, que podríem parlar amb tu un moment? Sembla que està molt ocupat. A veure si podem. Baixa un moment a parlar amb nosaltres. M'han dit que començàvem jo amb la carrossa. Ja sé que avui és un dia molt important i que t'acalfem en un moment de molta disbauxa, però explica'ns una mica, avui arrenca de manera oficial aquest Carnaval, què s'espera en aquests dies? Molta bogeria, molta festa i... En realitat estem veient a veure què porta la gent de Granollers amb aquest edicte, no sé si l'estaran seguint ja o no. Si en realitat estem contents, tenim ganes de celebrar el Carnaval i bueno, ja es veu, no? Les ganes que hi ha per part de tot Granollers influeixen també una mica en nosaltres, no? Avui, com dèiem, comença de manera oficial aquest Carnaval, però des de dilluns els infants de Granollers ja han pogut començar una mica el Carnaval. Explica'ns si han seguit bé aquestes consignes. Ui, doncs la veritat és que quan passeges pels carrers de Granollers, qui més segueixen aquestes consignes són els infants. I la veritat és que els agraïm molt aquesta feina, perquè realment també això és un esforç molt gran que fan ells. Perquè tu quants adults coneixes que facin... que segueixin aquest edicte per Carnaval? La veritat, ben pocs, i des de la tele tampoc ho seguim gaire, eh? Doncs això, amb això et dic tot. Adults, treballeu una mica! Explica'ns una mica quin recorregut fareu i quan arribeu al Palau de Can Solda, què s'hi farà allà? Doncs mira, ara enfilarem per la carretera tot recte i després ja anirem, girarem per la Maluquer, si no m'equivoco, i allà ens rebran, estarem al Palau de Can Solda amb una festassa i donant la benvinguda a sa majestat Carnestoltes. Així que, nada, jo crec que ja estem a punt, no?, per la festa. Granollers! Granollers! Ara! Vinga, som-hi! Doncs ja ho veieu, moltes gràcies, abat dels bojos, ja ho veieu, tothom està preparat per aquesta gran festa, moltes ganes de disbauxa, moltes ganes de música i sobretot...